Bueno, veient l'equip grec, jo crec que és un equip difícil. Són capaces d'arribar a un ritme molt, molt, molt alt, amb interiors que tenen molt bon contra un i que són capaces de llançar de tres molt bé. De fet, contra Sabine van ficar una d'elles, la número 5, 4, 5 triples. O sigui, jugadores molt, molt difícil de defendre, no? Perquè si vols defendre a dalt, doncs poden posar la pilota al terra i jugar-lo contra un, i si li deixes espai, doncs et llença. I tot l'equip juga així, juga molt al ritme, i a part jugant capacitats per jugar 40 minuts, com vam fer l'altre dia, que vam jugar 38, 39 minuts, i aguantar un ritme alt, o sigui que té molt de mèrit, no? I, bueno, i nosaltres, doncs, avui hem arribat a la, bueno, sí, a les 6 de la matinada, i demà sortim a les 5 i mitja, i és el que hi ha. És a dir, no, no, nosaltres estem com estem a nivell físic, i el que hem d'intentar és intentar recuperar el grup, perquè els últims dos partits hem jugat contra dos equips molt, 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 molt físics, molt, molt superiors a nosaltres en aquest sentit, i hem patit molt, no? Aleshores, bueno, ara mateix es queda això fins que arribem al parón de dos partits, d'anar arrossegant les jugadores que estan tocades, però intentar donar la cara i, evidentment, intentar millorar, però no tenim entrenaments per fer-ho, no? O sigui que durant els partits hem d'intentar trobar aquests moments de joc per millorar. Sí, nosaltres creiem que almenys hem de tindre un o dos estímuls de peces durant la setmana, i hem prioritzat això, no? Que no estiguin a pista directament, que puguin fer una mica de tir, però que facin la part de... Perquè si no és que després estem tota la setmana fora i és molt difícil trobar fora un lloc, un gimnàs on fer-ho, no? Creiem que això ens reforça, i hem donat prioritat a això. I per tant, el que tu dius, tindrem res, una sessió justeta, justeta, i d'aquestes que no t'agrada molt fer-les perquè és a pista contrària, i bueno. Sí, No sí. Hi ha avenços perquè, evidentment, s'està fent una bona feina, però la veritat és que no ha entrat a pista amb l'equip ni per fer sense oposició. La idea és que aquesta setmana, si pot ser, en algun moment ho faci, però clar, estem en una setmana que estem fora. Aleshores, no sé ni quan ho farà, no sé si demà podrem ficar-la una estona en 5x0, però ho dubto, ho dubto. Jo crec que la setmana vinent segur que la veurem ja a pista, almenys sense posició. Bueno, arribarà justet abans del parón, no? I res, la Montse s'ha fet una prova avui, no són bones notícies, haurà d'estar parada durant almenys 2 mesos, almenys, sent molt optimistes. Però bueno, tenim la confirmació del que és la lesió, i una mica, no és que haguéssim guanyat tan tranquil·litat, no? Però vers d'ella, que és una persona, bueno, és la nostra capitana, que està hiperficadíssima amb l'equip, almenys tenir la idea del que té i del que ens espera, no? Pues ja és un dia menys a partir d'ara per recuperar-la i tornar-la a veure a pista. De genoll, la Montse. Sí, és el tendó, sí, és el tendó. Del cop es va fer, bueno, una rotura a la part del tendó. Per tant, no és una lesió qualsevol, no? Li feia mal, la pobra, va intentar ajudar-nos. De fet, ens va ajudar durant la Lliga Catalana, pobra, i no va ser ni mig normal, perquè amb el tendó trencat, fer-ho no... Té, bueno, diu el que és la Montse.